Bé, moltes gràcies, se'm sent? Sí. Vale. Bé, moltes gràcies. Nosaltres som la Joana, la Mireia, el Pere, el Nil i jo, el Bernat. I com han dit, avui us venim a presentar el nostre treball que porta com a títol La Posidònia, el pulmó de la Mediterrània. Bé, a diferència del que pensa la gran majoria de la població, la Posidònia oceànica no és una alga, sinó que es tracta d'una planta terrestre que va adaptar-se al medi marí. I avui us venim a parlar d'aquesta espècie perquè forma un dels ecosistemes més importants per a la conservació de la biodiversitat del territori. L'inici del conflicte és difús, però el podem contextualitzar més o menys en el boom turístic dels anys 70, que van patir les Illes Balears. Per tant, és a partir d'aquí que aquesta espècie doncs, es veurà greument amenaçada i com a conseqüència començaran a sortir grups ecologistes que començaran a pressionar el govern per actuar per la seva conservació. Més endavant a la cartografia ja ho veurem, però ens centrarem el nostre treball en les Illes Balears. I tot i això, com que el conflicte afecta tota la regió mediterrània, direm que es tracta d'un conflicte d'escala internacional. Pel que fa als beneficis que aporta aquesta planta, que no són pocs, voldríem destacar que sosté més o menys 400 espècies vegetals i més d'un miler d'espècies marines i, a més, les praderies actuen com a boscos en el sentit que són grans productores d'oxigen i també actuen com a embornal de diòxid de carboni. Perquè es fa una idea més o menys, una hectàrea de Posidònia produeix 5 vegades més oxigen que una hectàrea de la selva amazònica. A més, també podem dir que funcionen com unes grans filtradores i aconsegueixen que l'aigua tingui aquesta transparència. Per altra banda, també un altre benefici que té és que crea, com veieu a la imatge, crea com aquests esculls molt densos que actuen com a barreres naturals. Per tant, a grans trets el que significa és que retenen aquests sediments i fixen el sol i dissipen d'alguna manera aquesta força de l'onatge i protegeixen així doncs, aquestes platges de l'erosió. No? Per altra banda, com podem veure en aquesta imatge, aquesta espècie també ha rebut un seguit d'amenaces que voldríem destacar el que suposa l'amarrament de molts vaixells i grans creuers que les seves àncores el que fan és emportar-se per davant tot el fons marí amb ell doncs, aquesta espècie. També una altra amenaça és la contaminació marina, com la procedent de l'abocament de les plantes que tracten les aigües residuals, així com també l'amenaça de l'extracció de la sorra i drenatges. Per altra banda, també és un problema la presència d'espècies invasores, com la Caulerpa taxifolia, que a poc a poc doncs, va guanyant terreny. I finalment, òbviament, també és una amenaça molt clara al canvi global, que està suposant un augment de la temperatura i d'alguna manera doncs, també està posant en perill la supervivència d'aquesta espècie. Ara, tot seguit, el meu company Pere seguirà amb el context i els actors. Hola, això mateix. Tal és així que a les Illes Balears la seva conservació ha esdevingut un conflicte. Grups ecologistes del territori, com per exemple el GOP o la Vida Posidònia a Terra Ferida, i internacionals com Greenpeace, Oceana o Ecologistes en Acció, a més de partits polítics i ciutadania que cada vegada està més conscienciada, han reclamat mesures de la protecció en el govern autonòmic que ha resultat en un decret sobre la conservació de la Posidònia pioner a tota la Mediterrània. Ja de la cartografia i del territori afectat, que com podeu veure en el mapa, ens hem centrat en els països catalans, ja que alberguen la majoria de la Posidònia de tot l'estat espanyol, un 83 exactament. I hem posat més èmfasi a les Illes Balears, ja que hi ha un 54% de la Posidònia. En els Països Valencians hi ha un 27% i a Catalunya un 1,8%. Però tot i així creiem que és important que també se posa amb èmfasi se protegeix qui s'espècie la resta de països catalans i no només a les Illes Balears. Se tracta d'un problema que afecta tota la regió mediterrània,
a més, ja que és una espècie clau per la regió i per la mitigació dels efectes del canvi climàtic. Se va trobar entre Eivissa i Formentera un exemplar de 8 km de llargada que s'estima que té uns 100.000 anys d'edat. Aquesta troballa fa pensar que probablement la Posidònia sigui un dels organismes més vius, més grans, en dimensions menys longeves del planeta. I per això, i com a conclusions, vos llegirem el darrer paràgraf de l'article que hem fet entre totes sobre la problemàtica i vos animam a llegir-lo, que creiem que ha sortit una cosa molt interessant. La Posidònia és un element imprescindible per a la vida en la Mediterrània, així com la coneixem. La mà que banya les nostres costes mos ha vist créixer. La Posidònia s'ha estès ecosistemes en què l'estiu ens banyem i gaudim. La mà ha observat com la costa s'omplia d'hotels i com retiraven la Posidònia per a poder col·locar les hamaques i els parasols. La mà ens ha refrescat, alimentat i inspirat. És el bressol de la nostra civilització, que no m'ho surt, i ens dota d'un patrimoni ecològic i paisatgístic incalculable. Res de tot això hagués estat possible sense la Posidònia, i ella ens salvarà si nosaltres la protegim. És el pulmó de la Mediterrània i sense l'espècie totes deixarem de respirar. Gràcies, i aquí s'acaba la presentació. Moltes gràcies a vosaltres. Ara, la Fanny d'Alba d'Adejo, l'Àlex Borges, la Clàudia Divins, la Paula León, la Maria López i el Roger Rovira ens explicaran sobre la problemàtica econòmica, social i ambiental de la caça de balenes, on el govern de Japó, a partir del juliol del 2019, va trencar l'acord de compromís amb la Comissió Balenera Internacional. D'aquesta manera, ens centrem en la caça intensiva de balenes i com es justifica per part del govern japonès. També investigarem, parlant amb residents de l'illa, per saber quina és l'opinió social i on es veuen afectats. Ja podeu començar. Vale, bona tarda a tothom. Gràcies, Júlia, per presentar-nos. Som, com ja ha dit l'Ofaniel, l'Àlex, la Clàudia, la Paula, el Roger i jo, la Maria, que parlaré en nom dels meus companys. Us venim a presentar el conflicte entorn a la caça de balenes. Primer us posarem en context, llavors passarem una visió pels actors. Després us mostrarem la cartografia que hem fet nosaltres del conflicte. Us parlarem de la recerca que hem fet en quant a la visió social i, finalment, un parell de conclusions. Bé, la caça de balenes ja fa uns 4 segles que la humanitat la du a terme, perquè és un recurs que ens proporciona carn, pell, i el que passa és que el problema és que, com tot, els éssers humans portem al límit els recursos que ens dona la Terra, i aquí venen els problemes. Llavors, per això s'han d'establir normes, com per exemple la que es va establir l'any 86 a través de la Comissió Balenera Internacional de prohibir la caça comercial de balenes. Tot i així, la caça de subsistència i per a fins científics encara es permetia. Aquí la problemàtica ve quan els països intenten aprofitar els buits legals per seguir duent a terme la caça comercial. Evidentment, la balena és un animal magnífic que cal protegir per la seva riquesa natural. Són animals molt intel·ligents i una espècie en perill d'extinció. Anem a passar pels actors. Primer de tot, hem agrupat els països que es dediquen a la caça de balenes en 3 blocs. Ens agradaria començar a parlar del Japó, que és un país que ha estat ocultant la caça comercial sota una suposada caça científica. Però els informes que ha entregat per justificar aquesta caça científica eren molt pobres i s'ha vist que no tenien cap fonament. Per tant, aquesta caça científica no tenia validesa. Després està Noruega i Islàndia, que no han acceptat la moratòria de prohibició de caça de balenes i han continuat caçant els exemplars que han volgut. Finalment, els que sí que tenen permís per caçar són les comunitats d'orígens. Tot i així, continuen, no deixen de ser barbaritats el nombre d'exemplars que cacen. Per altra banda, existeixen multitud d'organitzacions que estan dediquen a la defensa d'animals marins, i volem destacar l'acció que fa Greenpeace, que tots sabem és una organització molt gran, i està fent una bona campanya de conscienciació, i per altra banda, Sea Shepherd,
tot i que Sea Shepherds són els que han fet més accions contra vaixells baleners, també se'ls ha titllat de terroristes per posar en perill a la tripulació dels bucs baleners. En aquesta diapositiva us hem deixat un mapa que hem elaborat els membres del grup, que mostra una mica el conflicte situat en un mapa del món. No? I tenim en vermell els països que es dediquen a la caça de balenes, en vermell fluix els països que tenen permís en comunitats d'orígens, i també ens hem destacat el Santuari Austral de Balenes, que és una zona protegida de caça. Llavors, hem fet una mica de recerca entorn a la visió social i hem tingut la sort de poder-nos posar en contacte amb tres persones del Japó, un noi que es dedica al sector turístic i ens ha parlat del negoci de l'observació de balenes, un estudiant de l'illa principal del Japó, que ens ha parlat de la indústria alimentària, i un habitant de l'illa d'Okinawa que ens ha parlat del tema de com es gestiona la informació. També hem fet uns qüestionaris a través de les xarxes de conflictes i si voleu saber el que hem obtingut d'aquestes entrevistes i enquestes, us animem a llegir l'article que el publicarem d'aquí poc. Finalment, nosaltres hem vist que es dona un cop més importància al capital monetari que al capital natural. Això també pensem que no és un conflicte tan llunyà i que tots podem fer petites accions per tal d'augmentar la consciència i responsabilitat social i fer que circuli més la informació i evitar tenir el mar de color vermell. I fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara veurem la reintroducció de los Bru als Pirineus, la Sònia Carazo, la Paula García, el Pol Olivella, l'Alba Orellana, la Paula Ramírez i Clara Ribes s'explicaran que per evitar la desaparició de los Bru al Pirineu s'han dut a terme una sèrie de reintroduccions que han generat el rebuig de ramaders i apicultors, degut als danys que provoca. L'equip ha volgut centrar-se en com solucionar el problema de convivència. Endavant. Perdoneu, em sembla que no acaba de funcionar gaire bé. A veure si ens en sortim. Si no, pots intentar desconnectar un altre cop i tornar a connectar. En plan, compartir, descompartir, compartir la pantalla. No sé si m'he explicat. Sí, sí, sí. Vale, gràcies. A veure, perquè a més està compartint l'altra Paula. Com sap greu. Perdó, si m'ha bloquejat l'ordinador. Espera, Paula, no t'amoïnis, comparteixo jo, ho sento. Perdó, vaig. Sí. Tranquil·la. No us preocupeu. Perdó. Vale. A veure, començo. Bona tarda. Nosaltres som la Sònia, la Paula, el Pol, l'Alba, l'altra Paula i la Clara. I també hem estat treballant en el conflicte de la reintroducció de los Bru als Pirineus, igual que els nostres companys de primer. I ara us explicarem una mica el que hem trobat nosaltres. Esperem que no us faci gaire repetitiu i que ho podeu gaudir. Farem una petita introducció, expondrem algunes possibles solucions al conflicte i finalitzarem amb unes conclusions. Per començar, cal dir que sempre hi ha hagut ossos als Pirineus, però a finals del segle XX el seu número d'exemplars es va reduir a 3, en concret los Bru purament del Pirineu espanyol va morir a la dècada dels 90. Així, davant aquestes alarmants dades, es va posar en marxa el projecte LIFE,
que tenia com a objectiu salvaguardar les tres espècies més amenaçades dels Pirineus, entre ells l'os. O es reintroduïa o s'extingia, i per fer-ho es va aportar tres exemplars procedents d'Eslovènia per mantenir el màxim possible la línia genètica. El problema va començar quan alguns d'aquests ossos, sobretot el goiat i el cautxou, dos dels ossos més conflictius, van començar a atacar ramats amb bastanta freqüència. Aquí inicia la verdadera problemàtica, amb l'oposició rotunda de part del sector ramader que expressa sentir-se ignorat i infravalorat per l'administració i les sentències òbvies amb els ecologistes i el projecte Pirus Life, que mira pel benestar dels ossos. Al llarg del recorregut del treball hem analitzat un manifest llegit per la plataforma Transpirenaica en el que es veien molt clarament aquestes opinions tan radicals que sostenen el conjunt ramader. També vam realitzar un mapa en el que vam afegir un cronograma amb alguns dels esdeveniments més rellevants, com la mort de los cacho el passat mes d'abril, el nombre d'exemplars actuals al Pirineu, que són 53, i la desaparició del dareus autòcton als Pirineus l'any 2010. Vale. Doncs jo us parlaré de les solucions, com que és un conflicte que involucra a molts actors i abarca molt territori, doncs s'han de portar a terme diferents propostes i que contentin a totes les parts. I primer de tot, per part de l'administració, s'han de destinar més pressupostos per crear més iniciatives i ajudes als afectats. Per part d'entitats ecologistes, també creiem que es podrien dur a terme més activitats centrades en en l'aprenentatge d'aquest animal, perquè creiem que d'aquesta forma es pot disminuir el rebuig cap a aquesta espècie i també es podrien disminuir les tensions existents. I també es podrien portar a terme plans d'actuació, mesures per regular la caça o evitar possibles accidents. Bé, doncs, en conseqüència de la dieta omnívora de l'os, aquest algunes vegades ataca ramats per satisfer les seves necessitats. Aquestes pèrdues han causat enfado entre els pastors i per poder protegir els animals s'haurien d'implementar mesures de protecció, ja que moltes vegades es deixen pasturant els ramats a les praderies sense cap vigilant. Sí? Hola? Se m'escolta? Sí, sí, se t'escolta. Sí, sí, perfectament. Sí. Vale, vale. Perdó. Va, doncs continuo. Els gossos de protecció en els ramats, especialment la del mastí i el de muntanya dels Pirineus, o la distribució d'ajudes destinades a fer tancats elèctrics, que són mesures bàsiques per la protecció de la ramaderia. Nombroses dades demostren que la presència de gossos redueix significativament la probabilitat que els ramats pateixin atacs per part d'animals externs, i d'altra banda també s'hauria d'evitar la presència d'escombraries o menjars d'origen humà, ja que poden atraure espècies que els hi poden fer mal als ramats. A més, en diferents parts naturals s'han dissenyat activitats ecoturístiques que han estat peces claus per a un desenvolupament sostenible i una diversificació de l'economia de la zona. També ha permès l'observació de l'os bru i el descobriment del seu entorn natural a través d'activitats organitzades i centrades en aquest animal, com ara rutes familiars per conèixer els hàbitats dels ossos, activitats per aprendre a identificar els seus rastres i restes i expedicions per observar-los a les muntanyes dels Pirineus. Ja per acabar, els atacs cap a persones són molt poc freqüents i és difícil topar-se amb un exemplar d'os fins i tot a les zones on són abundants. Els seus ossos ens veuen com una amenaça, cosa que fa que fugin abans de ser detectats per evitar confrontacions. Aquests animals no són agressius, especialment, vull dir, no estan classificats com animals agressius i solen atacar només quan són sorpresos o quan se senten amenaçats. Creiem que una relació beneficiosa entre les dues parts pot ser possible si es duen a terme les mesures adequades, com per exemple algunes de les que hem esmentat. Per aconseguir solucionar conflictes s'han d'escoltar les necessitats de les parts implicades i les seves opinions, però creiem que sobretot s'ha de mirar per la seguretat de l'os. Ells no tenen la culpa d'aquesta situació. El que està clar, almenys per nosaltres, és que no podem condemnar els ossos per pensar en la seva supervivència i per actuar d'acord amb les seves necessitats, quan a fi de comptes és el que tots estem. I amb això acabem. Esperem que us hagi agradat i moltes gràcies per escoltar. Moltes gràcies, nois.
Ara la Paula Rodríguez, el Guillem Samper, el David Torner, l'Anna Toyas i la Laia Zarpa ens presentaran el seu treball que tracta sobre la producció de plàstic i el seu abocament massiu a Mario Sanz. Quan vulgueu. Hola, se m'escolta bé? Sí. Sí. Vale, perfecte, doncs començo. Bona tarda, com han dit els meus companys ja, el nostre treball a presentar s'anomena Nedant entre plàstics, la contaminació al Mediterrani, i la presentarem entre la meva companya Paula i jo, que sóc la Laia. Quants residus plàstics generes? Recicles? Saps on van a parar les teves escombraries? Aquestes són algunes de les preguntes amb les que comencem el nostre treball. Partint d'això, vam realitzar unes enquestes per les xarxes socials. Hem vist que la majoria de persones que van respondre a aquestes enquestes creuen que és difícil comprar sense plàstic i que per aquest motiu en consumeixen molts. També hem vist que estan molt poc conscienciats de la quantitat de tones que s'aboquen al dia per part del nostre país. Per altra banda, també moltes d'aquestes persones intenten reciclar i consumir menys plàstic. Paula. Perdó, el power, sí, ho sento. Vale. Bé, al mar Mediterrani, els residus plàstics conformen un 95% dels residus totals, que acull la superfície aquàtica. Barcelona és la segona ciutat més responsable d'aquesta situació. La contaminació per plàstics és un problema que no només afecta de manera visual a les nostres costes, sinó que genera una sèrie de canvis en l'ecosistema marí que suposen greus repercussions per la biodiversitat marina. Es recompten un total de 6.000 empreses productores de plàstics a tota Europa, les quals facturen fins a 355.000 milions d'euros i se'n beneficien d'un total de 17.000 milions d'euros anuals. De tot aquest conjunt de plàstics generats arreu del món, entre 4,2 i 12,7 milions de tones arriben cada any als mars i oceans, de tal manera que actualment comptem amb més de 150 milions de tones contaminants en els espais aquàtics. De promig, una persona europea produeix un total de 68,39 quilograms de plàstic en un any, dels quals un 30% és reciclat i la resta, un 70%, és amuntegat en abocadors. Espanya destina un total d'un 15% dels pressupostos de cada municipi a crear una gestió de residus de cada ciutat. Sabem que en els últims 100 anys l'ús de plàstics ha augmentat de manera significativa. A Europa, els països que més contaminen el mar a raó dels plàstics són Turquia, Espanya, Itàlia, Egipte i França. En la taula que es mostra a la pantalla es poden veure tots 5 amb les corresponents informacions. A la primera columna d'informació es veuen la quantitat d'habitants de cada país, que està representada en milions de persones. A la segona columna trobem la quantitat diària de plàstics expressada en tones. I, per últim, la tercera columna és la relació entre totes dues, de manera que representa la quantitat de tones que s'aboquen al mar per cada milió d'habitants i en un dia. Remarquem que en la primera columna el país amb més habitants és Egipte, que té 98 milions d'habitants, mentre que el país amb més contaminant que més contamina el mar Mediterrani és Turquia, que aboca un total de 144 tones en un dia. I el país on cada persona contamina més és el nostre país, Espanya, amb un total de 2,68 tones que es generen per milió de persones i en dia. Ara veurem un mapa on es troben representats els països esmentats i el percentatge que correspon a cadascun. I també veiem diversos punts que representen les zones d'acumulació de plàstics tant en el mar Mediterrani com en les seves costes. Els punts lliures equivalen a acumulacions de fins a 50 grams per quilòmetre quadrat, els punts verds retenen cúmuls de fins a 200 grams per quilòmetre quadrat, els taronges senyalen els punts de concentracions que arriben als 500 grams, els vermells de fins a 900 i, per últim, trobem els punts granats que representen les zones de màxima concentració de plàstic que pot arribar als 2.500 grams per quilòmetre quadrat. I com a última dada us donarem el punt de major concentració de plàstics al nostre mar, que és l'estret de Messina, que es troba entre l'illa de Sicília i la zona peninsular d'Itàlia. Aquesta zona abarca 500 metres de profunditat i s'ha arribat a trobar fins a 200 objectes o partícules de plàstic en un metre quadrat. Aquesta densitat de residus és la més elevada
que hem trobat fins ara a les aigües del Mediterrani, i el seu estudi l'ha dut a terme els científics del Consell d'Itàlia i la Universitat Sapienza de Roma. I per acabar, simplement volem recordar una petita dada. Generalment, la vida del plàstic a les nostres mans és molt curta, però aquesta no s'acaba quan ens desfem d'ell. La seva vida pot continuar fins uns 150 anys més i molts cops ho fa el mar. Aquest ha sigut un petit resum del nostre treball. Moltes gràcies i esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Ara veurem el permafrost, una bomba que portava anys en silenci. En Marc Vila, Marçal Busquets, Martí Rambla, Fernando Carrera, Joanot Marí, Miquel García de Vie i Albert Delgado es parlaran sobre la problemàtica ambiental associada al desgel del permafrost, tant des de la vessant del canvi climàtic fins al risc biològic que suposa. Ens explicaran en detall l'impacte que suposa a nivell global i alguns casos locals afectats per aquests. I després, finalment, viurem les Illes del Pacífic i sus refugios ambientales. Endavant. Hola, bona tarda. Gràcies per la presentació. Se m'escolta bé? Sí. Sí. Perfecte. Sí. Bueno, hola, sóc l'Albert Delgado. Pertany al grup aquest format pel Marçal, en Joan, en Fer, en Miquel, en Martí i en Marc. I us venim a presentar en permafrost. Primer de tot, què és el permafrost? El permafrost, tal com indica el seu nom, és una capa de sol el qual està permanentment congelat. Per a que es consideri permafrost, aquest ha d'estar com mínim 2 anys congelat. Això és així perquè el permafrost té una capa de superior formada per herbes i un sol, el qual el protegeix de la radiació solar i de la calor, inclús a l'estiu. El permafrost s'extén per totes les latituds nord, però també es pot trobar a les cimes altes de l'Himàlaia. És molt característic, ja que aquest pot conservar matèria orgànica molt bé, ja que té un pH molt neutre, no li arriba la radiació de la calor i és anaeròbic. Això es pot ser molt bo i a la vegada molt dolent. Ja ho explicarem més tard. Aquest permafrost té zones on les seves capes poden arribar a 1.500 metres de profunditat. I això arriba a períodes històrics de milions d'anys anterior, com la primera glaciació. Com podeu veure en aquest mapa, el permafrost s'estén sobretot per la part superior, com Sibèria, Alaska, Canadà i també a Groenlàndia. Però aquí no es veu, però també a l'Himàlaia es troba. Tenint en compte la problemàtica ambiental que aquesta comporta, és sobretot el desglaç d'aquest. La creixent pujada de temperatura està fent que el permafrost es torni inestable i comenci a desfer-se, fent que les tundres que aquestes abans existien es desfacin en grans fangars. I què està passant? Doncs que el permafrost està alliberant tots els gasos que havia mantingut retinguts dins d'ell, com el diòxid de carboni format per la descomposició dels cossos morts dins d'aquest sol i el metà, que també és això. Tots aquests gasos s'estan alliberant a l'atmosfera i estan creant que es generi més encara l'efecte hivernable. Per tant, s'està creant un cicle retroalimentari al qual cada cop es calenta més el planeta, a més es desfà el permafrost i més allibera aquests gasos. També el permafrost conté mercuri. Aquest mercuri, cada cop que el sol es desfà, és alliberat a les fonts hídriques de la zona. Això acaba aportant molts grans problemes, sobretot a nivell ambiental, perquè, tal com veieu aquí, per cada grau que pugi de temperatura a la Terra, aquest permafrost pot alliberar fins a 6 anys d'emissions de carbó i petroli. Per tant, si no canviem les accions, si no es prenen accions, tot el que haurem fet haurà estat en va, perquè tot això ho serà alliberat pel permafrost. A més, el problema del permafrost és que també conserva molt bé la matèria orgànica, i la part dolenta d'això és que molts virus i bacteris es mantenen vius dins d'aquest. S'han donat casos de tornada de virus i bacteris del segle XVIII i XIX, amb els quals havien sobreviscut a la capa més exterior del permafrost i que ara se'ls estan desfent i tornen a reviure, com pot ser la pesta bubònica, la verola o la grip espanyola. Tot això no preocupa tant els científics, ja que aquests poden ser
preparats perquè ja sabem com enfrontar-los. El problema és pels virus que ja venen del paleozoic, perquè no tenim ni idea de com poden afectar-nos a nosaltres. Comencem parlant dels casos a una escala més local. Com podem veure aquí, un cas que és molt, molt clar dels efectes del permafrost és el de Yamal, a Rússia. És una península en què es van fer un brot d'àntrax, el qual havia sigut de 75 anys anterior, un ren en descomposició, va morir i va quedar sota el permafrost guardant aquestes partícules d'àntrax. Quan el desglàs va provocar que aquest ren es comencés a desfer també, l'àntrax va revifar i va afectar una població de 72 habitants, els quals van quedar ingressats i van morir un infant i la seva àvia. Tota aquella zona va quedar clausurada pel govern i van estar fent durant molt temps tasques de neteja. També una altra que es pot veure molt clara són les bombolles de gas a Sibèria. Com podeu veure en aquest vídeo, si funciona... No. Es veu com la terra s'ha enfonsat a sota i el que es veu és una bombolla de gas que està aguantant el sol. Aquest metà, quan s'allibera, pot provocar fortes explosions i és molt nociu per al medi ambient. Hi ha una escala més internacional, donant-li un toc més global. Hi ha molts riscos geològics adquirits per al permafrost, ja que al desfer-se es poden fer drenatges de llacs, es fan esfondraments, es fan sots. Tota la costa, tota Anchorage s'està començant a buidar, en plan els boscos s'enfonsen, surt del seu mateix cel, cases són destruïdes, si tu veus una carretera, es veuen amb sots. Tot això és perquè el permafrost s'està desfent i s'està enfonsant per forma gradual per zones diferents. I això provoca una gran modificació dels paisatges i, clar, afecta molt a l'escala local. També es produeixen cràters enormes i també afecta molt a les poblacions locals d'habitants com els inuits, que tota la seva zona d'habitatge s'està inundant i estan perdent menjar i zones de caça per tot aquest tema. També afecta molt a la fauna associada. Els grans herbívors que viuen en aquella zona s'estan desplaçant cap al sud perquè, si no, no tenen habitatge on viure, ja que les tundres on abans pasturaven ara ja no s'estan tornant en fangars. Això està causant el mateix problema perquè són aquests grans mamífers els quals ajuden a que el permafrost es conservi, ja que compacten la neu i el formen el glaç que hi ha sota. Per tant, una de les solucions aplicades al permafrost seria fer grans ramats d'aquests grans mamífers i portar-los un altre cop al nord perquè comencin a compactar el gel. Però aquesta solució s'ha de dir que és menor. Només ajudaria a frenar aquest impacte. Per tant, què es pot fer per salvar-nos dels efectes del permafrost? Doncs aquí ens hem de plantejar un canvi total econòmic. No pot ser que seguim contaminant d'aquesta forma, que seguim menjant com mengem i emetent tants gasos com estem emitint, ja que això està creant que la temperatura pugi. I fent aquesta temperatura pujar ens està portant a la ruïna. Teníem una constància d'un carboni que provocàvem nosaltres, però ara els científics s'han donat compte que també hem de tenir en compte un carboni que sortirà d'unes capes de gel a les quals no es tenien. Per tant, els acords de París ja han quedat antiquats inclús. I, finalment, per concluir, tota aquesta anàlisi ens ha portat a pensar que el que no s'està actuant com s'ha d'actuar pel permafrost, ja que hi ha molts interessos en aquesta zona, ja que aquesta zona és rica en gas i en petroli. I tots aquells països que estan en aquesta zona s'estan barallant perquè a mesura que el permafrost retrocedeix, és més fàcil accedir a aquest petroli. Per tant, no hi ha cap interès en arreglar aquest problema, ja que aquest problema els està donant la possibilitat de tindre més accés al petroli. I, finalment, per acabar, abans he dit que una cosa bona que té el permafrost és que conserva molt bé la matèria orgànica. I això està ajudant molt a la recerca científica històrica, ja que s'està trobant molts éssers i
residus antropològics humans del Paleozoic, el qual ens ajuda a entendre com passa en el passat, encara que la degradació ràpida del permafrost està destruint també totes aquestes proves. I amb això acabem la nostra presentació. Moltes gràcies a totes. Moltes gràcies a tu. I ara, per acabar, el Marcel Niubó, la Jennifer López, l'Esther La Paz, el Pedro Piñeiro ens parlaran sobre els refugiats ambientals de les illes del Pacífic. Tractaran tres casos amb diferents causes que comparteixen la seva localització geogràfica. Quan vulgueu, podeu començar. Té bé? No, de moment no. Ara sí. Ara sí. Bueno, nosotros somos Esther, Pedro, Marcel y Jennifer y vamos a hablar sobre las islas del Pacífico Sur, los refugiados ambientales de estas, en específico tres, que son Nauru, Tuvalu y la isla Marshall. Bueno, elegimos este tema porque pensamos que era muy interesante y porque actualmente está teniendo más eco de lo que tuvo anteriormente. Bueno, primero pensamos que es importante hablar de qué es un refugiado ambiental, que se define como una persona que se ve obligada a desplazarse debido a causas ambientales que pueden ser como la pérdida o degradación de la tierra o desastres naturales. Ahí se ve un mapa en el que se comparan los desplazamientos de población en la primera mitad de 2019 por conflicto, que es en color naranja, y por desastres naturales, que es el color azul. O sea, se puede ver el contraste de cuáles se producen más. Aparte, también durante la realización del trabajo encontramos una página que tiene un perfil de Instagram que se puede encontrar como Climate Refugees y ahí te pueden redirigir a su página web, que nos parece muy interesante comentar porque hacen cosas que son muy interesantes, explican el conflicto, explican qué podemos hacer, cómo podemos colaborar y cosas así. Y también nos dan como una perspectiva más profesional. Y también encontramos un documental que se llama Refugiados Climáticos, la verdadera catástrofe ambiental, que está en YouTube, es muy corto y también explica muy bien el conflicto. Entonces, nos localizamos, como dije antes, en el Pacífico Sur. Vamos a hablar de tres islas que son las islas Marshall, Nauru y Tuvalu, que se ven resaltadas en el mapa, en el orden que las mencioné. Y ahora voy a explicar cada isla con un poco de su problemática ambiental. Entonces, empiezo con Tuvalu, que es una isla que tiene aproximadamente 9.000 habitantes, y el problema que tiene esta isla es que se ve amenazada por el aumento de la subida del nivel del mar. Actualmente el punto más alto en toda la isla, que tiene unos 26 kilómetros cuadrados de superficie, es de 5 metros. Y hay muchas plataformas o organizaciones locales que combaten la situación. Ahí se ven algunas fotos, pero igualmente no pueden conseguir mucho cambio porque son como muy pequeñas y necesitan más poder y recursos. Después está Nauru, que tiene unos 12.000 habitantes, y el problema en esta isla es que durante muchos años fue explotada por Australia y el Reino Unido, que tenían en esa isla sus minas de fosfato, cosa que acabó deteriorando el suelo hasta que se quede infértil, y la isla cayó en una crisis de la que todavía no sale. Aparte de la problemática ambiental, también tienen una problemática social, que es debido a los refugiados, que en teoría deberían ir a Australia, pero antes pasan por Nauru y se quedan ahí, porque hay como un acuerdo entre estos dos países, pero no se cumple. Siempre se quedan en Nauru, y ahí en el mapa se ven en color. Hay dos puntos rojos que son los centros de inmigración australianos en Nauru. Aparte también se ve como la costa está resaltada de color amarillo, que son lugares donde vive la gente de las islas. Y lo que está en color lila es las minas de fosfato. Finalmente está la isla Marshall, que tiene unos 50.000 habitantes. Y el problema que hay en esta isla es que el nivel de radiación es incluso más alto que el de Chernóbil. Esto es debido a la tumba, que se ve ahí en la foto abajo a la derecha, que es un cementerio nuclear que construyó Estados Unidos para poder deshacerse de los residuos que generaban con las pruebas atómicas del siglo XX, que ahí también se puede ver una foto.
y que actualmente sigue teniendo efectos sobre toda la población y su diversidad. También el único factor en común que encontramos entre todas estas islas, aparte de su ubicación geográfica, es que todas se ven afectadas por acciones de países que se pueden decir como que son más desarrollados, que son el Reino Unido, Estados Unidos y Australia. En el caso de Nauru, porque Reino Unido y Australia tenían sus minas de fosfato en esta isla, en el caso de las Islas Marshall, por lo que expliqué del cementerio nuclear de Estados Unidos, y en el caso de Tuvalu no se puede hablar específicamente de acciones que hicieron estos países, pero porque es un problema como más general por el cambio climático. Pero no da tiempo para profundizar, pero en la historia, o sea, sí se busca hasta que estos países están involucrados de una manera o de otra. Entonces, también hicimos un análisis de dos mensajes que nos parecían importantes comentar. El primero es un conflicto entre el gobierno de Estados Unidos y de las Islas Marshall, porque las Islas Marshall pidió ayuda al gobierno estadounidense para solucionar el problema del cementerio nuclear, y ellos se negaron diciendo que la tumba estaba en territorio de las Islas Marshall y por tanto era responsabilidad de ellos. Entonces la presidenta de esta isla salió diciendo que ellos no construyeron ese cementerio y que no puede ser que ellos tengan que encargarse de arreglar el desastre si ellos nunca lo usaron y ni siquiera lo construyeron. Y el otro mensaje es de una activista de las Islas Marshall que se llama Kathy, ese es su nombre, y que en la cumbre del clima del 2014 recitó un poema que se puede encontrar en YouTube, se llama A Poem to My Daughter, que como dice el título, está dirigido a su hija y habla de la situación en general de los refugiados. También menciona que la culpa es de los países que antes mencioné y da un mensaje como que anima a toda la persona, a toda quien escuche el poema, a unirse a esta lucha para terminar con la situación decadente en la que viven estos refugiados. Y finalmente, como conclusiones, vimos que estas islas y sus problemáticas no tienen mucha visibilidad, a pesar de que son problemas muy graves y que están hace mucho tiempo, y por eso nos costó un poco encontrar asociaciones o personas que trabajen con esto, y cuando encontramos algo no conseguimos respuesta, pero seguimos buscando. Y vimos también que estos países no son muy conocidos por la gente, por tanto su problemática tampoco. Y que hay muchas iniciativas locales que están trabajando, pero como dije antes, no tienen muchos recursos, entonces no consiguen cambios que sean muy relevantes, y la población se acostumbra a vivir en la situación. Ahí se ven dos fotos de niños que están jugando, porque o sea, están como, tienen tan interiorizado la manera en la que viven, que como que están como resignados a vivir en la situación. Y es todo eso, muchas gracias. Moltes gràcies per les vostres presentacions. Ara, si voleu, fem un petit torn de preguntes. Si algú té alguna pregunta, que obre el seu micròfon i dispari. Ai, perdó, paro de compartir. Bé, moltes gràcies. Algun comentari? Perdó. Moltes gràcies a tots els grups. Estem molt sorpresos i molt contents de l'increïble treball que heu fet. Es nota que heu passat moltes hores. Jo volia fer una pregunta, bueno, en realitat dues, a tots els grups. Una és que si heu dedicat moltes hores, que expliqueu una mica experiències personals, perquè entenc que heu fet mapes, heu buscat informació i, bueno, si algun grup vol expressar des de lo personal les hores que li heu dedicat en la investigació, pot ser un referent, perquè el resultat ho sembla. I, per altra banda, potser una cosa que m'ha faltat o que m'interessaria saber més és de com, en base a aquests conflictes ambientals que heu expressat, des d'aquí, en base a l'acció o intervenció com a societat civil, què podríem fer, quins vincles podem tenir amb aquests conflictes que tots, excepte algunes excepcions, són una mica allunyats, no?, de la nostra realitat, doncs com podríem d'alguna manera intervenir o involucrar-nos amb ells? Mm-hmm.
Deixo, doncs, la paraula a qualsevol grup que vulgui contestar a les preguntes. Marc? Sí. Sí, som al grup 12 del Shark Finning, de les bestioles. Sí, us escolto. Sí, que no, que, a veure, no sabem exactament quantes hores hi hem dedicat, però sí que quasi cada dia hi havia com una certa revisió del material, a part de la que ens feies fer tu enviar a tu mateix, hi ha hagut cada dia com un repàs sobre les dades, actualitzacions. I sobre l'altra pregunta, bueno, en el cas de l'aleteo dels taurons, pues, seria bueno, deixar-los de caçar i de, que es deixin de consumir en els països on es consumeixen. Al fi i al cap, com que són una minoria de països, tot i això, són països amb molta població i potser és per aquest motiu que encara segueix fent surfing, però probablement no. En teoria no sé, dona visibilitat, eh? Ah, eso. Sí. I ja està, era el que volia aclarar sobre el grup 12. Molt bé, moltes gràcies, Àngel. De res, Marc. No sé si algun grup més vol dir alguna cosa sobre el de Marc o reflexionar cadascú a la seva casa, però si no, si n'hi ha alguna pregunta d'algun projecte que s'ha presentat avui, també. Bueno, lo de qué podemos hacer, yo creo que cada grupo, ¿no? O sea, por ejemplo, yo con mi tema busqué en la página que mencioné, ahí te dan como una serie de cosas que se puede hacer siendo como una persona normal, no tiene muchos recursos, tipo como nosotros, gente que investiga y se entera por internet, hay como una serie de cosas que se pueden hacer, pero creo que depende del tema. Por ejemplo, si es lo de algo que está más relacionado con el medio ambiente y así, pues las cosas que todo el mundo sabemos, reducir el plástico en el caso de la contaminación del agua y cosas así, o comer, o sea, cultivar nuestra verdura, no comer tanta carne y estas cosas, pero en el caso de mi grupo es como más general, o sea, yo creo que depende del grupo. Bueno, jo sóc la Sara, parlo en nom del grup de l'incendi de Nicaragua. I, bueno, en el nostre cas, que és una problemàtica que comença sent ambiental i després social per repressió per part del govern, doncs, pues, fer donar a conèixer potser la problemàtica al món més occidental, ja que potser la població nicaragua no té suficient força per combatre ella mateixa la problemàtica que tenen ara social allà, no? I el mateix amb tots els altres problemes que s'han comentat aquí, que eren de l'estil de poblacions que potser no tenen suficient força i necessiten com que es faci més conegut. Bé, doncs, bueno, moltes gràcies per les aportacions. Espero, doncs, que aquesta plataforma de conflictes ajudi a donar aquesta visibilitat. Pues, moltes gràcies per tot, Marc, i jo crec que podrem continuar fent molt treball des d'aquesta plataforma i que, bueno, no sé, que podrem difondre molt més conflictes socials i aprofundir més. I si ningú vol dir res més, pues, donem per acabar el seminari i moltes gràcies a tots per haver participat i per haver treballat en aquests conflictes. Doncs tanquem aquí el segon seminari de conflictes ambientals e-conflictes 2020. Gràcies a tothom per participar.